Hi ha un model de societat que ens volen imposar, contra aquest model també hem de lluitar. El sistema estarà en fallida econòmica, però sobretot està en fallida moral i de drets i de reconeixement. Creiem que tots nosaltres hem de començar a construir d'una vegada un altre sistema absolutament diferent, un sistema on cadascú de nosaltres, on les persones siguin el fonamental, l'important, i no els guanys econòmics i no senzillament els resultats de les empreses.